Pensaments blaus m'ha semblat un bon poemari que parteix de l'experiència vital i de l'amor per el llenguatge que sent l'autora, la Montse Cufí, i que es transllueix també al llarg de tots els versos. Aquests pensaments blaus se sustenten en un doble símil, que és la imatge d'una flor que coneixem i que representa en aquest cas pensaments, una classe de pensaments humans, que ens evoquen el cel i el mar també, i que ens condueixen al llarg de tots els poemes. Aquests són uns versos que estan impregnats també de temps, del pas del temps, d'aquest motor vital que és l'ànima i de l'interès per la terra, i apareix la veu de la terra, i al mateix temps hi apareix la veu de la Montse, de la poeta, de la poetessa que es mostra la seva pròpia veu, i perquè és conscient que la poesia és a tot arreu. Enhorabona per aquest poemari, Montse, que està tan ben editat, a més. Bon dia, el meu nom és Lluís Bosch i soc professor de literatura i poeta. Voldria recomanar-vos Pensaments blaus, el darrer llibre de Montserrat Cufí, un llibre carregat d'emocions intenses, de paisatge i d'idees profundes, en el qual Montserrat Cufí, amb una veu pròpia, proposa un viatge original, variat i ple de vida. Moltes gràcies i bona lectura. M'ha agradat molt poder participar en la correcció de Pensaments blaus perquè he pogut llegir atentament el poemari i he pogut conèixer una mica més la veu de la Montse. Trobo que aquesta veu està molt ben representada tant per la il·lustració de la coberta com per les diverses eleccions de maquetació. L'apartat que més m'ha agradat del llibre és Pensaments blaus de poesia visual d'exili, perquè trobo que la Montse en aquest apartat no només ens inunda a través del vers, sinó també a través del terreny de les arts gràfiques que li estan proper. La Montse és una persona que viu poèticament i que ho converteix tot en poesia, i això, doncs, ho trobareu a Pensaments blaus. Hola, jo soc l'autora de Pensaments blaus i us explicaré una mica de què va el poemari. És un poemari que està dedicat a la meva àvia, Maria Salip Casademont, i al seu germà, Armengol Salip Casademont, que fa poquet que es va morir, fa uns mesos en el confinament. I és una mena de fer justícia terrenal, no?, a tants anys d'exili que va patir el seu pare, el meu besavi, Josep Salip Cerdà, perquè tots l'hem patit, aquest exili, per part d'una família i de l'altra. I jo considero que això requereix una tendresa i per poder sanar, no?, tot aquest confinament, tot aquest exili, no? Pensaments blaus és un poemari que parla de tots els exilis possibles, de tots els dols possibles, i sempre amb aquell punt d'esperança de transcendir aquest viatge que jo us proposo, no?, a través de les meves percepcions, a través de la meva experiència vital, a través de tots els meus avantpassats i de la veu de la terra. Pensaments blaus comença amb una sèrie de petits poemes que es titula Sèrie Alba. Aquí és on tot s'inicia, no?, en aquella mena de despertar, no?, abans que tot sigui el que és. Llavors us trobareu, que això si mireu l'índex ho podreu veure, us trobareu pensaments blaus de la creació. Tot seguit, pensaments blaus de la consciència. I després, pensaments blaus corpus, que és el feix més important d'aquest poemari de 80 i pico poemes, amb aquest tercer poemari meu, que mai m'hagués pensat que fos tan i tan llarg, no?
Tot seguit, Pensaments blaus de poesia visual d'exili, que a la Georgina Torres li ha agradat tant, perquè aquí sí que plasmo també, no, aquesta part gràfica i simbòlica que m'acompanya des de sempre, no, i que no puc prescindir d'ella, no? Jo sempre dic que fons i forma han de tenir una coherència, han de coincidir per poder transmetre la veritat, no? Aquesta veritat única que som, que tot és, a dins i a fora. També una curiositat de Pensaments blaus de poesia visual d'exili és que cada poema té la seva tipografia, no? Especial, que explica un moment històric. Jo he escollit aquella tipografia amb una finalitat, no? També de transmetre el moment històric que va ser creada. I a continuació trobareu Pensaments blaus de l'amor, que és com acaba aquest poemari, però no un amor qualsevol. Vull destacar el poema Oda a la mort, perquè és un amor amb un nou començament, és un amor amb una transcendència important del ser, no? Una evolució. I aquest és el viatge que jo proposo en aquest tercer poemari que us ofereixo. També dic que gràcies a la Núria Esponellà, que ha escrit un pròleg preciós, diví i jo diria que molt encertat. Gràcies a tota la gent que ha participat, perquè aquest poemari ve a transmetre aquest desconfinament del lector, no? Amb el hashtag fins i tot que hi ha darrere la coberta pel desconfinament del lector. I abans de recitar-vos uns quants poemes, començant per Pensaments blaus, que dona nom al poemari, vull llegir-vos una petita dedicatòria al final, una llàgrima, que en diuen els impressors, per donar gràcies a tota aquesta gent que ha participat i que sense ella Pensaments blaus no hagués sigut una realitat, i menys en aquests moments tan complicats que ens ha tocat viure. Dedico el següent poema a les persones solidàries que han fet possible Pensaments blaus. En Jordi Masquef Creus, en Toni Fàbrega, en Lluís Bosch, a la Georgina Torra, a la Núria Esponellà, a la Sònia Estevez, a l'Aida Susacasa, per correspondre'ls amb gratitud. Habitant la nostra pell. Habitant la nostra pell, amb el blau als peus que preservi la terra. Preservem la vida, tota ella, persistent. La pell que en nosaltres habita, l'habita. Gràcies, amics, gràcies, perquè sense vosaltres no hagués estat possible. I ara us vull llegir uns quants poemes perquè sapigueu una mica què hi trobareu en aquests Pensaments blaus. Pàgina 55, vaig a llegir-vos Pensaments blaus, pàgina 55, aquí el tenim. Com ja us he dit, aquest poema dona nom al poemari. Pensaments blaus. Blaus que pleguen damunt l'aire cel, fidels, a dignitat sonen. Blaus salats, blaus a pebre, blaus de mar. Blaus que enfilen damunt criteris ondats de bauma, fumen. Blaus salats, blaus terrestres, blaus de veritat.
blaus que llustren damunt l'òxid i lustre a frongers escumen. Blaus a foc, blaus del groc, blaus ponderats. Callissos de blaus trencats, passejant en tinta, pensaments de camp. A continuació, estic buscant a veure. Aquí. Us llegiré Muses de l'exili. Blaus fanals d'estams daurats, amuntegats a la rereguarda de cada somni. Us engorgueu en rics vessals d'indòmit indret. Sentinelles de faldilles de vol, existents en la imaginació primigènia, sense cap pretext d'enaltir l'home, d'orla divina. Muses de l'exili, desembrolleu el misteri, descanseu de bilió, responeu i sigueu fanal del nostre senderi d'esquiu empeny. Úrsules pregones, que guardeu la gelosia, convertiu la por en alegria i en l'arribada del nou dia fomenteu la creació. Mireu, aquí n'hi ha un que pertany a Pensaments blaus de pertinença, que està dins Pensaments blaus de Corpus, i parla de l'1 d'octubre. No cal dir res més, oi? U-oc. Tots els clavells ens miren. Senzill, l'esguard convida. Refila immemoriable l'argila, de calçat daurat concertat, dansant prop de raïls socials d'impaciència, ramadors, borinots que viatgen en tramvies excelsos de cues exaltades, parsimonioses, nodrides d'un patiment petulant, àvol, exercit per la immediatesa callentívola d'un estat romanent, de figues bandejades per l'estupidesa victimista del plat que ens alimenta. Car els elogis no ens acompanyen, els clavells sempre romanen. Us llegiré un dels poemes visuals, que potser és un dels més senzills, però és un dels que ha calat més endins. I és un dels que sempre m'han demanat més que recités. Plomes d'esperança. Gavina, que n'ets gàbia quan t'allunyes de la mar. Convertida en blanc tir, amaga't. No creuis per l'obert camp. Exiliada de l'onatge, de l'escuma i de la sal. Sense plomes a les ales, n'ets gàbia, no pots volar. D'incerteses n'és ple el viatge, el tirar t'empeny a migrar. D'una platja que t'enyora, el teu sincer estimar. La fosca de la nit n'és taliada, l'estrella
no em dubtis, et guiarà. No perdis mai l'esperança. Encara tens cames per transitar. Perquè, com diu el savi, mentre hi ha vida, hi ha esperança, blanca com tu. I amb el temps, les plomes creixeran. I no hi haurà mai més gàbia. Tu, gavina, volaràs. Tornaràs lliure a ta platja que t'espera avui, que t'esperarà demà. I per no desvetllar tot el que és el poemari, perquè té moltíssimes parts i és molt complet i global i holístic, us llegiré aquesta oda a l'amor que us he parlat anteriorment. Oda a la mort. Oh, dolça i benvolguda mort, deessa ignota de l'esborrany, ets vida, feta poesia. Agenollar-me al teu altar fa pensar que sense tu res no seria. I, si ets al meu costat, és perquè la vida desfila per un indult pregon de picardia. Oh mort amiga, m'acompanyes trencant la finestra dins l'esperit infinit, als peus del meu nou llit, vella com ets. I això és tot, i així ho prenc. Oh mort, m'enllapoleixes, no cal patir per viure, em dius. Tot morirà, menys la poesia. La pregonesa ja ho enraona i el destí ho escriu. La paraula viu. I fins aquí pensaments blaus. Us vull dir que degut a tot el tema del de la Covid-19, no ha sigut possible, tot i que estava preparat, presentar in situ el poemari. Però sí que el podreu trobar a la llibreria Edison de Figueres, al carrer Sant Pau. I si algú vol que li signi, el puc deixar allà i m'avisaran i jo passaré quan pugui signar-lo. Moltíssimes gràcies, que això no sigui res, que transcendim tot aquest feix que hem arrossegat aquest any 2020. I vull concloure amb l'epíleg que està dedicat a la meva àvia i al seu germà, que tenen els ulls blaus. Diu així: pinto els teus ulls blaus un cop rere un altre i repasso el perfil de les sínies desvalgudes pels anys de lluentor. Pinto els teus ulls blaus un dia rere un altre, perquè mai vull oblidar la teva mirada m'obsedia. Pinto i no deixaré de pintar-los cada dia, ulls clavats que encalcen l'horitzó. Pinto els teus ulls blaus com si mai n'hagués pintat d'altres, hi siguis o no. Adeu.